esperem a que sonin les campanades. Ara ja no es de corda, és digital, al principi va a hora. Silenció, silenció! Deu de la digital, deu, deu. Opa, silenció. Silenció, silenció. Silenci, si no, no ho sentirem, eh? Ja els de més. Baixem, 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 baixem. Los... Baixem, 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 baixem. Tranquils que després seguim. Tranquils que després seguim. Silenció! Preparem les gominoles, preparem les gominoles, que s'apropa. Oh, jo he de gravar, no puc. No ho sentirem, eh? Silenció! Home! Marta! Silenció! Tots els que teniu el canó quan acabin de fer les campanades, movem. Ramon, m'agrada la barretina. T'agrada, què sé? S'ha de ser original, en Cambon. La barretina és una! Dos! Silenci! Ja! Ja! Dos! Dos! Tres! Quatre! Quatre! Set! Mira! Vuit! Nou! Deu! Onze! I dotze!